dedicat a Casasses. Diu: abraçades apressades, abraçades abrandades, avalades, alabades, abraçades aclamades, aplegades aballades, agafades avalades, aferrades assajades, assetjades, assaltades apel·lades, acremades, acamades, abnegades, abagasses, acalçasses, abraçades, avasades, avasades, abraçades, atacades, acatades, anhelades, alenades i arracades, arrencades, abraçades, abraçades, i abraçades, abraçades, apassades, abraçades, abraçades amagades, arranjades, agregades i alegades, agatades, apel·lades, arengades, assaltades, aplaçades, amarades, assecades, apamades, acotades, abraçades afectades, allargades, amargades, abraçades apagades, abraçades amasades, aparcades, aplacades, abraçades acabades,